Nenes, bon dia i ens anem a Mèxic. Ya Monterrey. Vida només n'hi ha una. Estas niñas preciosas. La comida de mi tortuga. Así es como andamos nosotras. Me compraria tot. Rompemuelas. Aquesta noia, per això treballo, no? És un orgullo ser mexicana. Estic d'escala a Dallas, us volia gravar en el vol, que ha sigut de 11 hores, però estava en el pitjor lloc de la història. En la sortida d'emergència estava al mig, no tenia on guardar com les cosetes, no tenia finestra. Bueno, sort que m'havia descarregat una sèrie sencera i com 10 vídeos de YouTube i he estat mirant com els meus influencers, bueno, els youtubers preferits. I ara hem arribat i estic a punt de menjar Panda Express, que és una cadena de menjar ràpid, perquè és molt fort, és arribar als Estats Units i que tots siguin cadenes de menjar ràpid. O sigui, tot supercalòric, carregat, res com de producte mínimament sa. Bueno, és igual, tampoc hem vingut a menjar sa, Però m'he agafat una coseta de Panda Express que jo quan vivia als Estats Units vaig viure fa 9 anys, que es diu Ràpid, un any a Minnesota. I m'encantava Panda Express. I ara quan l'he vist dic, és que m'és igual si tinc ganes o com si no, però jo necessito menjar això. Ara també et dic, un bol d'arròs amb pollastre, no sé què té, igual maionesa, mel, no ho sé, però $20. Que dic, mare de Déu, sí, i una Coca-Cola, perquè volia aigua i no tenen aigua. I bueno, pues, give me a Coke. Res, en plan, tinc una escala de 5 horetes i me'n vaig a Monterrey, que allà veig a la Marina, em trobo amb la seva família, després us explicaré una miqueta quin procés fem, però demà veig a les meves amigues mexicanes, que em fa una il·lusió, no us ho podeu arribar a imaginar. Don't let others define your success. Quina il·lusió que m'esteu responent algunes de vosaltres, perquè he penjat un Instastory de que faré un vlog de Mèxic i us està fent molta il·lusió de que veieu els meus vlogs de Tòquio, que us encantava, que us reprengui. Ai, de veritat, mira que quan vaig pensar de gravar aquest viatge va ser com més per al record, perquè sé que serà un viatge molt xulo amb amigues que fa temps que no veig, però és que saber que a vosaltres us interessa, no sé, o sigui, m'esteu animant a fer vlogs setmanals quan torni a Barcelona, que és algo que sempre he volgut, però per temps, dedicació i per pensar que la meva vida igual no és tan interessant, no ho he fet, però bueno, ho tindrem ben, perquè ho he de fer. Ai, moltes gràcies per escriure'n, de veritat, no sabeu lo feliç que em feu. Ara vaig a seguir editant, que bueno, per l'avorriment estic gravant TikToks i coses, ja ho veureu. Aneu a mirar. Quasi se me'n va el vol, he sigut l'última en embarcar. Ja estem a Mèxic! Jo em pregunto què li hauran fet a la meva maleta perquè m'arribi així. Estic a reclamar. A veure, a dins ja estava rebentada, me n'hauria de comprar una igual, però clar, fora, m'han destrossat. Intentant-me connectar al wifi. Yummy. Qué rico. Estarà El resto del asado. Bueno. Bon dia, Monterrey. Bon dia! Ahir vam arribar a la casa de la família de la Marina i ja no es vaig dir res més. Em van preparar uns tacos preciosos, boníssims, és que preciosos. És que anava a dir, estaven boníssims tots allà jugant a cartes. Vamos a estar todo el vídeo hablando así es como andamos nosotras. I quan estiguem amb les mexicanes fliparem. ¿Qué desayunar? Bueno, us presento la Marina, que ja havia estat a altres vídeos. Hola. Algo a dir? Soc la minusvàlida, ja. La minusvàlida en el vídeo de Bad Bunny, per posar-vos en context. Noies, ahir, què va passar? Que no us ho vaig explicar. Jo tenia una escala de 6 hores amb 40, el meu vol sortia de Dallas, Texas, a les 9:35, vale? I jo només arribar vaig passar una caixeta d'informació i li vaig preguntar a la dona quina seria la meva porta i em va posar B28. I jo, vale. I llavors jo vaig donar una volta i em vaig posar ja em vaig assentar a editar i a fer cosetes a la porta B28. I allò que van passar les hores eren les 7:30, 7:35 o així. Dic, bueno, deixa'm anar a mirar per ser un cas, a veure si segueix sent aquesta porta o què, perquè en aquella posava Seattle. I dic, bueno, i vaig preguntar a la dona que estava allà i em va dir, no, és el vuelo siguiente, Monterrey. I jo, bueno, vale, igualment no m'ho crec.
i vaig a una maquineta d'aquestes de que tu pots consultar com va el teu vol i de cop em posa que surt a la B43 què posava? Com en 12 minuts, jo què? I estava a l'altra punta, jo què? I posa com on time, i jo, no, sort que no havia de canviar de terminal, però és que mentre estava allà corrent, anant cap allà, jo estava mirant en plan eDreams, la nostra reserva, i posava en vivo, en plan, el vuelo va a tiempo a les 9:30. És que va agafar el vol d'abans, perquè el va agafar com 2 hores abans del que li tocava. Nenes, doncs, per sort, llavors li vaig preguntar als que estaven allà al mostrador i em va dir, sí, bueno, hi havia un mexicano i em diu, ¿es ahorita? ¿Se va ahorita? I jo, ai, dic, espera a mi. Són 4 hores, perquè ahorita aquí en México és com... Sí, és bastant subjectiu. Sí. I llavors la família de Marina, pobrets, no em van poder recollir, Clar, però... Estàvem en plan asado, com la família dels meus tiets havia vingut, no sé què, i la tia m'escriu i em diu, tia, que estic entrant a l'avió, quan feia com en 2 hores havia sortit, si no l'havíem d'anar a recollir en 3 hores. Sí. Clar, un poco... I res, vaig agafar un taxi i ja està, nenes. I ara, pues, aquí estem. Llegué a Palasano, me lo prepararon, güey. Bueno, vaig gravar una mica. Bueno, és igual. Que ens anem a posar guapes i anem a visitar una miqueta Monterrey i després us ensenyaré que quedem amb les nenes. Se note la sangre latina. No mames, güey, no tengo ni pinche idea de bailar. Ja estem amb la Mitch! Mira-la! Bueno, la Michelle és d'aquí de Mèxic i va estudiar a l'ESAVA com jo, va fer un Erasmus i mira, ens vam conèixer allà, llavors vaig conèixer les altres, bueno, ha sigut... Tu fuiste lo que ella dijo. Yo que no conocería a Karen. Pensé que era Karen. Sí que grita. Anem a buscar a Karen. El meu iogurt, oi, los pancakes. ¿Y lo tuyo qué es? Ah, la omelette. Estaba traient les panses. Le voy a quitar una panza. El nostre lema, vida només n'hi ha una. Porta a Barcelona grabando sus videos catalanes y no podía hablar. Cállate, no t'he presentado. Yo estaba así. La Karen, bueno, ja la vau conèixer en un dels meus vídeos a Barcelona. ¿Qué barrio descubrimos? Eixample Dreta, oi? No, Eixample Dreta, Gràcia. La Karen va ser la meva rebuda. Era la meva compi de pis a Barcelona, que va venir a fer un màster. Jo la vaig conèixer per la Michelle, bueno, fa molts anys. I mira. ¡Esa! Bueno, jo no sé on ens han portat, però aquí hi ha... Ui, tia! Mira-la! Distinto. Muy peculiar. ¡Qué fuerte! Anem a provar. ¿Esto qué es? Son tostitos con elote, queso y chamoy. Bueno, no chamoy, pero sí un poco de chile. Tostitos preparados. Pero esto sí que Tostitos está preparados. picante, ¿no? Sí, Pero no pusiste queso. sí, pero es delicioso. Sí, está ahí abajo. Dalo todo. ¿Te gustó? Eso es súper común en México. Es raro. Vamos a ver dónde nos sentamos. Ahora pica. Pero como huele, huele a picante. A ver. No me contagies, Me va a picar. La Carla se mantiene. Demanarà una cullera només perquè la meva té una mica de picant. Es que yo nunca me había graduado la carrera. O sea, a mí tampoco me había tocado. Mucho queso. No te gustó, ¿no? Uns compraran souvenirs jo, de souvenir, 3 paquets de granola, boníssima, que em va deixar provar la Karen quan va venir a Barcelona. Està increïble. He dit que és que somiava en venir aquí a Mèxic i comprar-la jo.
Tela, ¿eh? Muy bien. 4 minutos, chicas, de sus tacos. A ver, ¿qué es esto, Karen? Que nos estás obligando a probar. Chile. Pero cuéntanos, ¿qué es? Son dulces. gomitas están bañadas, enchiladas. O sea, sí, que les ponen como más azúcarcita. O sea, el hype es que ya son gomitas que existían, ¿no? O sea, pero están enchiladas. chuches, pero con chile. Sí. Pero no les digas chuches, diles gomitas, por favor. Gomitas. No pica, neta te lo prometo que no pica. ¿ese es de sandía? ¿No es de fresa? Ah, no, es de sandía y luego la verde es de manzana. Bueno. Esto me está para a mí. Oh, bueno. Y son muchos, poco. o sea, bueno, es que aquí nos encanta lo ácido, ¿sabes? Ya. Y lo picante. Ácido cítrico picante. A ver, ¿está? Con las chuches pero bañadas. Me voy a robar uno más. Y subimos aquí En el Mandaro Park de Monterrey. a tacos atarantados. ¿Cómo? Atarantados. Yummy. A ver, ¿cómo se come? Tienes que prepararlo. Limón, cilantro, cebolla. Esto es trompo, Sara. Esto, lo que Trompo. Y esto es carne asada. Y esto le echo aquí, con la mano. Sí, un poco. Buenos días, California. Bon dia. Digue'm que ets mexicana sense dir-me que ets mexicana, que et poses llima, bueno, llimona per ells, a les verdures. Saps com es diu cafè amb llet? Ai, amb gel. Café en los roques. Roques. Ah, no, en las rocas. Rocas. En las rocas. Provant la jicama. Es una fruita. ¿Fruita o verdura? Un mix súper saludable. No tiene sabor. Es que entre una... O sea, el sabor es como entre una manzana y una zanahoria. O sea, por fuera parece un poco como un coco. Como una cebolla. Es una cebolla y una patata. No, está de tamaño. Dame un besito. Con chocolatito incluido. Ay. Karen ya se pone guapetona cuando ve una cámara. Me No falta sabéis lo que no nos pase en este viaje, porque ahora de golpe nos habían cancelado el hotel de Ciudad de México y estamos yendo a Ciudad de México. En fin. No tenemos dónde hospedarnos. T'imagines? No, però al principi hem reservat en el mateix i tot correcte. Bueno, a veure què. Ja us direm a veure on dormim. Últimament, noies, no puc viure sense el lip liner. O sigui, heavy. Bueno, i ara també m'he posat gloss i així. Bueno, no puc viure, a veure, clar que sí, òbviament, però quan em vull veure així més guapa, m'encanta. Espia! Pitbull. No me toman nada en serio. Eres una mosca. Aquestes ulleres li vaig copiar a una noia que es diu Laura de Barcelona, que vaig conèixer a un evento i vesteix molt bé, m'encanta. 10 euros a Pull&Bear i dic, mira, per anar algun dia així més ratxolona o per arriesgar-me més en l'outfit m'encanta. Per anar de viatge a Ciutat de Mèxic, saps allò que no trobaràs a ningú conegut? M'encanta. Hotel de Ciutat de Mèxic. A ver, ¿qué tal? ¿Cómo está el tema? Y voy a dormir con la Marina que no me para de despertar. Karen, ¿vamos a dormir juntas? Sí. ¿Con estas almohadas de seda? Sí. En el sofá. ¡Que guai! Noies, aquest és l'hotel que ens havien cancel·lat i he pogut tornar a reservar. La terracita donde le encanta. ¡Ay, enséñanos la terracita, güey! Nos van a apurar. ¿Qué? ¿Cómo ves que imitemos vuestro acento? Es como... Mal. No, pero Karen también dice, ¡hostia, tía! Eso es verdad, los amigos lo hacen. ¿O no? Y a mí me hace lo hacen. A ver, imita El baño. nuestro acento. Oye, Denme comida. Denme comida es nuestro acento. Ese es nuestro idioma. Ah, bueno. Ah, anem ja a dinar. ¿Qué hora és? Són les 4, nenes, i encara no hem dinat. Mirant ja què menjarem. Jo sé, té una gana, nois. Quina monada, nois, aquesta marca mexicana. Ui, tot, he de treballar més.
Mira, és una marca mexicana que produeix aquí i és que, noies, no sabeu, el fit i les textures són espectaculars i m'encanta aquest pantaló, però és que tinc les cames massa curtes, és que mira, són bombachos, l'únic que no es veu. ¿Qué opinamos? En plan, si fos del tamany de la meva cama seria increïble. A ver. ¿Estás? Ay, Karen, es muy tú. O sea, yo voy a tener una reunión contigo para hacerme la casa y digo, vamos, evoca design. És que la Karen és dissenyadora i té la seva pròpia empresa, no sé si us ho he dit. La nena ja ha comprat. Mírala. Te vas a marear a caer y vamos. Si sou dissenyadores heu de venir a Ciutat de Mèxic perquè és una passada, o sigui, portem una tarda aquí i jo ja em vull quedar a viure una temporada ni que sigui, o sigui, tenen tant en compte com el disseny a nivell d'arquitectura, de disseny d'espais, de moda, gràfic, i les marques locals són increïbles, o sigui, m'ho compraria tot. Ara anem a sopar, bueno, ens hem donat una volteta, que estamos por la Roma, no? Roma Norte. Tenim l'hotel aquí al cantó, a més, i és un barri increïble. O sigui, de veritat, estem el primer dia, però és que ens en queden 4, però és que no vull marxar. Bona nit! Hem sopat molt i molt bé. Tornarem amb 30 quilos de més, però bueno. ¡De felicidad! A la playa como panzonas embarazadas. Qué pena, pero estaremos morenas. Nos preguntarán, ¿pero cuántos Este verano meses? disfrutamos del próximo fit. ¿Cuántos meses llevo tragando como animal? No, però tenemos que ir a rodar un dia d'estos. És que, diem, sabeu, els llocs com l'Apps o aquests llocs més de cycling sobretot venen de països com aquests, com Mèxic i de més, i llavors dic, guau, ja que estem aquí, hem d'anar, tenemos que ir a rodar. Karen, no A entiendo. rodar, pero de marranas. A rodar. A rodar de comida. Una croqueta. Adeu. Mua, bona nit. Bon dia, Ciutat de Mèxic. Ara estàvem dient just, good morning in the morning, ara just estàvem dient de que fa zero calor, o sigui, quan ens hem despertat estàvem a 14 graus i ara devem estar uns 17, bueno, no sé, que fa fresc i no portàvem res d'abrigar, hem de comprar alguna cosa, és l'excusa. A mi la Karen m'ha deixat com aquesta jaqueteta que no queda massa bé perquè és negra, però bueno, mira, tot sigui per no morir-me de fred, que de veritat m'hauria de comprar alguna cosa. Estem a 14 graus encara. I res, ara anem a prendre el primer cafè, són les 8 del matí, i llavors anem a visites de cases d'arquitectes i a museus avui, amb molta il·lusió, i més, elles dues, les dues són dissenyadores d'espais, d'interiors i de més. Llavors, hem de fer un guinyo, o sigui, aquestes visites, sí que estem aquí. Ah, quines cares de tot! Bueno, benvinguts a casa. Passeu endavant, com a casa vostra. Aquí tenim una de les meves obres. Bueno, tot això és la meva època artista que em va pillar fa uns anys. Aquí, doncs, quan venen els convidats pel cafè, pel matí, amb les vistes. Ara passarem al pati. I aquí seria com el saló de convidats. No sé de què, de convidats, ja, sí. De cortesia. El de dia. Vale, després passarem al de nit. Ah, mira, per allà tenim el dormitori, si vols. Bueno, aquí és la meva suite. Veus, amb el lavabo m'agrada com fer la meva sessió de spa. Un ritual. I aquest és el menjador de... No, el saló de Tara. La sala de jocs. La casa de les 3. Oh! Sí que és maco, és que mireu el jardí. Bueno, el jardí no, el pati. Sobretot us heu de fixar amb els colors. Jo, sincerament, dieu-me inculta, però no sabia qui era aquest arquitecte. Es veu que és tan famós. No sé, altres coses sabré. Mireu que maco. Ai, és que al parlar em surten com acento mexicano. Ai, que maco! Tot el dia així amb la Marina. No serà això Central Park, New York. Estem al castell de Chapultepec i ha sigut l'únic moment que ha decidit sortir el sol, quan hem hagut de caminar 40 minuts. Però mireu quines vistes, no les dones aquestes precioses, sinó això. Perdón. He dicho que sí, no estas chicas preciosas. Eso precioso de acá. I mireu el terra. És increïble, és preciós.
La Marina vol que expliqui datos, però és que ets tu qui fa de guia. La historia, no, es que no me lo voy a inventar, o sea, no me recuerdo. Me estaba leyendo que La història és que aquí vivien dos princeses, una es deia Sara, l'altra Marina, i les van fer fora per guapes. Perquè no podien treballar tant com nosaltres, les princeses no treballen. Ai, nena, són xapulones. Oh, que asco. No sé si són grillos. Ai. La Marina vol que ho provem per al grup. Do it for the blog. for the blog. I want to do it. I want to do it. Mira, ¿sabes qué me compraría yo? Esto. Chuchecitas, gomitas. La Karen és la nostra mami i ens està comprant mango deshidratado. Anem a provar mango que diuen que pica una mica. Que pica regular sus muertos. A ver. Es que siempre se posan unas cosas raras. Está bueno. ¿Está bueno? Ara provarem això, que es diu palanqueta rompemuelas. Que no nos rompan las muelas, que nos vas a salir caro. Como mire cómo ya me quedé yo. Vamos a probar la palanqueta. A ver, son como aparentemente cacahuetes, ¿Cacahuetes? ¿no? Sí. Almendra. Te vas a romper los dientes, güey. Al dentista. A ver. Está bueno. Es como cacahuete en caramelo. Está muy bueno. Estem al Museu Nacional d'Antropologia i ja hem vist ple de coses que no puc gravar, però de los aztecas, los mayas... Los aztecas me lo acabo de inventar, ¿no? Pero no los hemos visto aún. Claro. Ah, sí, ya. ¿Cuáles? Los aztecas. Vimos los mayas. Sí, los mayas. Millors tacos de la nostra vida. O sigui, això és espectacular. Estem borratxes de tacos. Ai, ai, ai! Good morning in the morning, Ciudad de México. Estas niñas preciosas. Bon dia per la matina. Cada dia ens despertem superdora. Ara estem anant a un cafè i després anem a la casa de Frida Kahlo. Dato random. Que Animal que es medio medusa, medio marciano, ¿no? està en perill d'extinció. Es del agua, sí, es mágica. Es acuática. Mexicano, te habla de güey. Vale, un dato curiós d'aquí, de Ciutat de Mèxic, que els carrers estan fatal. O sigui, no els asfalten i de veritat que la nostra vida ha estat en perill moltes vegades. Mireu, o sigui, no sé si es veu. El peu dret, però no fer-me a l'esquerra. Si estem fent un videoclip del viatge, aquesta és la cançó i la Marina és la... És que aquí una altra cosa, aquí els cotxes manen, o sigui, aquí els peatons, encara que sigui un pas de peatons, no. Ai, un altre dato, això és una fuente de Cibeles, o sigui, van voler copiar la font de Cibeles de Madrid, però aquí, mira, nos quieren. ¿Esto qué es? ¿A qué sabe esto? ¿A camarón? Camarón. Ah, bueno. Gamba. Como camarón. Como un grillo. Parecido, pero Por adentro. Por de bloque. ¿Qué? No me gustan, ¿eh? ¡Ay! sabe a limón y a sal. No, que eso lo dirás tú, ¿eh? Gracias. Chapulines. La comida de mi tortuga. Aprobaste la comida de tu tira. A sobre acabada d'esmorzar, saps? Qué asco, tío. Ahora me queda esto en la boca. ¡Qué asco! Quiero un cafè estèric. És que diem que random cada cop a la casa de la Frida hi hagi una cafeteria d'especialitat. Estem a la casa de la Frida Kahlo, que ara és un museu. No he pogut gravar res per dins, però de debò que és admirable com l'artista, o sigui, quan vens aquí i et dones compte de tot el que va passar, els accidents que havia patit. Als 6 anys li van detectar polio, que era una malaltia del sistema nerviós. Als 6 anys, o sigui, imagineu-vos, i més en aquella època, als anys 90. Bueno, 90 no, al 1900, bueno, és igual. I després, als 18 anys, va patir un accident que estava dins d'un autobús i se li va clavar com un tubo
aquí al mig. Llavors tota la vida va haver d'anar amb corser i ella pintava, se li posaven com una cosa que se li incorporava una mica al llit, tenia un mirall a la part superior del llit i així es podia pintar i fer els seus autorretrats. I aquí tinc les meves artistes esperant-me. Ya he terminado la explicación, güey. POV, tengo una amiga famosa. Tú eres la famosa. Para diseños de interiores, contrataciones a Karen, Evoca Design. I l'altre, si esteu a Barcelona o Catalunya, cosa mi piace. Seguiu-me. Debe ser un cristal, o sea, nos deben estar viendo. Seguro. Karen m'obligava a comprar alguna xutxa, però és que totes són com així picants i amb coses rares i al final m'he comprat una olea, que aquí sempre pengen olees, amb dolç de llet. Cacauet picant. Qué buena mañana. ¿Qué opinen? Así como si fuera el barril. La puntita. Quien convierte no se divierte. A ver qué te costaría la broma. No, es hoy que yo trabajo molt i... Ens ho mereixem, només vivim una vida. Solo hay una vida. Es que por ese trabajo, yo pienso, es mi lema, por ese trabajo. Me lo compro, pero... Pero dejar de comer en todo lo que queda de viaje. ¿Qué? Sí. A ver, estás ideal estás. ¿Cuánto va a ser un día? ¡Clic, clic! ¿Cuánto va a ser un día? Ya está que me... ¿Qué gastas en un día? Mira, llegas en ahí 500 euros. Es que tiene un peligro. Ja està, noies, per això treballo, no? Noies, m'acabo de fer un autorregal de cumple. Mira, per això treballo, és el meu lema de vida, és que ara sortim i em trobo més Skims, que jo sempre he volgut alguna d'Skims, però clar, m'estic comprant les marques que no tenim a casa. És tot tan mono, és que justament estava buscant un pijama mono i vaig mirar a la web, és que jo no compro online, si no ho he provat, jo soc d'aquestes. No puc. Les Skims m'han renyat per estar gravant, sort que ja havia gravat. Hi ha molts llocs que no puc gravar aquí. Jo suposo que a l'interior de botigues a Catalunya tampoc puc, però bueno, sí, tampoc ho faig. En fi, ara estem a Joe and the Juice. Avui va de visitar botigues o llocs que nosaltres no tenim, però ens agraden. Ara us ensenyo què em demano, que és un sàndwich boníssim. Joe and the Juice és pur branding. Jo menjava quan anava de viatge a Londres, recordo que a l'època era superfamós, era com supercool anar a Joe and the Juice i prendre alguna cosa. Jo m'he demanat el tunacado, que és amb tonyina, maionesa, tomàquet, albocat i no sé què més, però noies, que bo. I això, què ens ha costat? 175, ¿cuánto es? 7 euros. Creo que es la comida más barata que hemos hecho después de comprar en Alo. Les persones que fan pessigolles haurien de tenir la vida solucionada. ¿Esto qué es? Bebele de aquí. Clamache, o sea, cerveza preparada con clamato. Cerveza preparada con zumo de tomate. Me acostumbraría. ¿Cantarito? Es lo más local que he probado en mi vida, yo creo, esto. Nervis. No, creo que no estoy preparada para este momento. Es como tequila con naranja. Tequila preparado con refresco de toronja y jugo de naranja. O sea, naranja y naranja para mí. Buah, full tequila. Hostia, me recuerda esto a la época cocoa, ¿eh? No m'agradarà. És un orgullo ser mexicano. Sabía que no me iba a gustar. El vaso es mono. For the blog. For the blog. For the blog. Noies, quin riure, de veritat. Portem un dia molt llarg, hem fet molt d'Uber, la Karen estava fins als collons ja. Hem vingut perquè la Marina i jo volíem menjar uns últims tacos per no trencar la ratxa de menjar tacos cada dia. Tacos es un día perdido. Un dia sin tacos és un dia perdut. I la Karen ja diu, ya día de mierda, no sé què, i va i se li cagau, no sé. Bon dia, noies. Són les 7 del matí. Del dia 13 ens hem despertat i no tenim aigua a l'habitació. Estem a un hotel, Així que estem anant a l'entrada. Ai, ens estem anant a queixar, però quina mandra. Els nostres outfits.
¿qué pasa? Us deixo que ens anem a caixa. Demasiado temprano para estar gestionando estas cosas. Passa. I ens han donat... no, ha sigut molt fort, perquè ens diuen, no, hay un fallo, se recuperará como el agua en principio sobre las 10 de la mañana. Y nosotros, hombre, son las 7, nos tenemos que duchar y salir. A més, avui és el nostre últim dia de Ciutat de Mèxic. Y él estaba como enfadado un poco con la situación, ¿no? O sea, ¿cuánto tiempo vais a necesitar la habitación? Y le dic, bueno, como 1 hora, porque son 3 y la Marina encara està dormint. Digo, 1 hora? Y yo, hombre, claro, es que... Karen, buenos días. I ara Marina està dormida. No sé si us he arribat a ensenyar mai les vistes precioses que tenim aquí. És brutal. Són brutals les vistes que tenim aquí. Sembla New York. Bueno, us deixo que jo m'he de dutxar, arreglar i avui ens en anem i hem de fer les maletes i tot. Ens veiem després. Adéu, Ciutat de Mèxic. Bueno, encara que es queda un dia aquí. Tot el que hi ha darrere dels llocs coneguts de xarxes socials, cues per tot arreu. Mireu, hi ha cua per prendre aquí, cua per emportar... Però bueno, és una panaderia molt coneguda aquí a la Ciutat de Mèxic, que es diu Panaderia Rosete i venen com tot de panets tradicionals del país, que la Karen, bueno, haurem de fer una cata de tots aquests perquè... És el que dèiem amb la Marina, dic, és que tenéis miles de cosas, miles de salsas, miles de platos, miles de guarniciones, tienen como de todo aquí en México. Però bueno, així hem vingut a provar-ho. I també he de dir que aquí sí que hi ha molta cua perquè podria ser dels llocs més coneguts de la Ciutat de Mèxic, però no ens hem trobat més massificacions a altres llocs. O sigui, en comparació a altres països o viatges que he fet, aquí està prou bé. I mira, que estèric tot. La Karen ens explicará qué es cada cosa. Ok, empezando por este pan, es una concha de vainilla. Entonces, esto que ven es como una cubierta de azúcar, que la pueden encontrar en distintos sabores. Lo más típico es chocolate y vainilla, y este es de vainilla. Después, este es un puerquito o marranito de piloncillo, que es como un... no sé, es como un... Entre cookie y pan. Sí, es como que entre una galleta y un pan como muy suave, que se hace con un tipo de azúcar, no sé cómo decirlo. Ya buscarán. Y este es un rol de guayaba que tiene como un tipo de queso, mermelada de guayaba y el pan como de hojaldre, tipo los croissants. Y por último, el que ya conocen, porque aquí tus tías españolas no pueden vivir sin chocolate, es un pan au chocolat. Noies, hem vingut, bueno, com que estic amb les dissenyadores d'espais, jo igualment m'interessaria venir aquí perquè mireu quina passada de llibreria. Bueno, és una biblioteca, una llibreria. Mireu quina brutalitat. És espectacular. Increïble. I pots visitar gratis, la gent ve aquí a estudiar... Bueno, com veieu, està posat que no es parli. És increïble. M'he comprat aquesta faldilla moníssima, que és com una mid-skirt, que em recorda molt a la Míriam Belén, que és una noia que m'encanta com vesteix, i justament l'altre dia l'estava mirant i dic, vesteix amb moltes faldilles midi. I he trobat aquesta i dic, ai, crec que és moníssima, i amb els tons que sempre porto. De fet, és que avui vaig vestida com amb marrons, verds... Així que ens l'emportem de record. Odio comprar vintage, la veritat és que és algo que no gaudeixo, no m'agrada remenar i de més, però mira, ho he trobat i ja està. I bueno, la Karen com sempre s'està provant mitja botiga. La Karen s'ho prova tot, li queda tot perfecte, ho estilea moltíssim i ella compra. La Marina està indecisa, no sap si agafar-se aquest xalequito o no. És molt curtet. Quan veieu això ja me l'hauré comprat. És un sí? Ui! Jo a la meva mami li he comprat aquest, que sempre als viatges agafem un plat de ceràmica i a casa està ple, en plan, són com els nostres souvenirs. I aquest és boníssim. I la Karen, és muy mono, però creo que el de los puntitos es más especial. M'agafaré també aquesta tassa boníssima.
És que és tot producte, ai, així, és tot producte mexicà, o sigui, producció mexicana. Dic, uau, últim dia, així em faig els cafès allà. A Cancún en principi no comprarem res. Espero. Noies, ja estem aquí a l'aeroport de Ciutat de Mèxic. Tinc aquí les meves amiguetes mortíssimes. És que acabem d'arribar, estem mortes i de fet tinc el cafè aquí, que si no... Oh! Ressuscitem. I així arribarem a Cancún i estarem caos. Espero que us hagi agradat molt aquest primer vídeo. No sé com haurà quedat perquè és el primer vídeo amb amigues, no sé també si estava pendent, si no, feia un any que no gravava per YouTube. Jo m'he passat superbé, espero haver-ho transmès i si no ens veiem a les meves xarxes socials, Instagram, Saraiter, que estic activa quasi cada dia penjant stories, al meu TikTok i també ens veiem aquí a YouTube. Ai, moltes gràcies per ser aquí, de veritat. Una abraçada enorme, si us ha agradat subscriu-vos al canal, poseu-li like, comenteu-me el que vulgueu i ens veiem a la pròxima. Adéu! Hasta la próxima.